Us volia preguntar, també en l'àmbit de l'educació, sobre el projecte de millora dels patis de les escoles aprovat en pressupostos participatius per al poble de Cardedeu, que també té un projecte aprovat per un estudi d'arquitectura, en el qual es va fer un procés participatiu que va durar molts mesos, en el qual jo vaig participar també com a ciutadà, des d'un consell escolar també. Em consta de tota la il·lusió que va despertar aquest procés i també em consta de que ara mateix estem en un moment de dubtes al respecte i que des dels equips directius de les diferents escoles, però també des de les AFAs i des de pares i mares pel carrer, ens pregunten i ens tornen a preguntar sobre què passarà amb això, si realment tirarà endavant, com farem que això sigui possible. Per tant, us pregunto, però també us demano, no us prego, us demano que doneu resposta a aquesta necessitat i a aquests acords. Gràcies.